L'Ajuntament de Torelló, el Mas Vinyoles Venture Factory i la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, han presentat la segona edició dels Premis ADN Emprèn, una convocatòria que l'any passat va reunir més de 35 candidatures i que enguany vol superar aquest nombre. L'objectiu del certamen és identificar i premiar la trajectòria d'emprenedors i emprenedores de la Catalunya Central. L'objectiu d'aquests premis doncs, és fomentar l'esperit emprenedor una mica també com la filosofia de vida, no només pel fet de crear empreses, sinó que també podrem, es pot ser emprenedor, no havent de crear una empresa o tenir una empresa pròpia, sinó a través d'una empresa d'altri. L'emprenedoria, no només com a finalitat de creació d'empreses, sinó com una mica de filosofia de vida. I de la manera que els temps canvien, les empreses també hem d'anar canviant i anar-nos adaptant. I necessitem persones formades i persones amb idees, amb ganes i sobretot amb aquest esperit emprenedor que diem, que és el que volem fomentar des d'aquests premis. Aquest any es destaquen dues novetats, com és la incorporació de la comarca de l'Anoia i la categoria ADN Intraprèn. L'ADN Intraprèn vol incidir en un fenomen, diguem-ne, empresarial i emprenedor relativament nou, que seria l'emprenedoria dintre o al voltant de les empreses o de les corporacions, estimulant que els seus propis empleats tècnics doncs, agafin aquest esperit i aquesta pràctica innovadora o que al seu voltant sorgeixin doncs, noves start-ups, noves iniciatives emprenedores, auspiciades, acompanyades, promogudes per les pròpies corporacions. Des de la UBIC UCC es fa èmfasi especial en la qualitat acadèmica i la qualitat humana d'una formació entrada en l'estudiant. A més, també es remarca la importància de la universitat en uns premis d'emprenedoria. El paper de la universitat en premis com aquest és molt important, perquè a les nostres aules volem que els joves descobreixin la importància de generar aquests projectes i que aquests projectes puguin tenir èxit i puguin sobreviure a les dificultats que l'entorn els hi suposi. El nivell educatiu dels emprenedors és, en un 90% dels casos, persones que tenen estudis universitaris. I malgrat no emprenen just quan acaben, sí que és important que a les nostres aules els hi desenvolupem l'esperit emprenedor, els hi desenvolupem totes les competències transversals perquè en el moment que decideixin tirar el projecte endavant estiguin preparats. Les inscripcions estan obertes a partir d'aquest mateix dimecres i estaran disponibles fins al 28 de febrer. Els premiats es donaran a conèixer en una gala que es celebrarà el proper 25 d'abril.